Et dono la benvinguda al 6è capítol de Districtes, la sèrie de recapturant creada amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Avui redescobrim la història d'Horta-Guinardó, un districte marcat per la seva singular evolució, d'espai rural dividit en antics municipis a territori integrat dins la Barcelona moderna. Veurem els seus orígens, la plaça d'Eivissa com a cor del barri d'Horta, l'arribada del transport públic i com el districte ha sabut conservar una identitat pròpia dins el conjunt de la ciutat. Som-hi! Abans de la seva annexió a Barcelona, el que avui coneixem com el districte d'Horta-Guinardó era un mosaic de municipis independents. El sector del Guinardó i el Baix Guinardó formava part dels antics municipis de Sant Martí de Provençals i Sant Andreu de Palomar, mentre que la resta del districte pertanyia al municipi d'Horta, amb el seu nucli principal a l'actual barri del mateix nom. La primera referència documentada a la vall d'Horta és de l'any 965. Al llarg dels segles, masies, vinyes i terres de conreu van configurar un territori dispers que va créixer al voltant de la parròquia de Sant Joan d'Horta. L'abundància d'aigua subterrània va afavorir l'establiment de moltes bugaderies que arribaven a rentar roba de tota Barcelona. En les darreres dècades del segle XIX, Horta va començar a transformar-se. Es van empedrar els principals carrers, es va urbanitzar la plaça d'Eivissa i l'arribada del tramvia elèctric el 1901 va acostar el poble a la ciutat. L'any 1904, Horta va ser annexionada a Barcelona. La plaça d'Eivissa és el cor d'Horta, punt de trobada i epicentre de la vida quotidiana del barri. A finals del segle XIX hi funcionava un mercat a l'aire lliure que es muntava i desmuntava cada dia. Amb el temps, promotors privats van arribar a un acord amb l'Ajuntament per construir-hi un mercat estable. Van aixecar parades al voltant de la plaça i, finalment, l'espai va passar a mans municipals, que hi van afegir més punts de venda al centre. El mercat va créixer fins al 1951, quan es va traslladar al nou edifici del carrer Tajo. A la mateixa plaça es troba un dels locals més emblemàtics del districte, el Quimet d'Horta, que va obrir les portes el 1927 de la mà de Rosita Not i Quimet Carlús. Als seus inicis, el local era conegut pel lloro Juanito, que xiulava quan passava el tramvia. El Quimet es va convertir en un punt de trobada per a generacions de veïnes i veïns, mantenint intacta la seva essència de bar proper i familiar. Un altre dels racons més emblemàtics del districte és el Parc del Laberint d'Horta, el jardí més antic que es conserva a Barcelona. El parc va ser dissenyat el 1791 per encàrrec de la família Desvalls i combina elements del jardí neoclàssic i del romàntic. El seu nom prové del famós laberint de xiprers situat al centre, actualment en obres de restauració per recuperar-ne l'aspecte original i millorar-ne la sostenibilitat. Durant dècades va ser un jardí privat fins que l'Ajuntament el va adquirir el 1967 i el va obrir al públic. El primer tramvia que va arribar a Horta ho va fer el 1883, amb un servei de vapor que connectava amb la Sagrera, però no va ser fins al 1901 que es va electrificar i va arribar a la plaça d'Eivissa, facilitant la connexió amb el centre de Barcelona. El 18 de març de 1971, el darrer tramvia va circular per Horta, posant fi a gairebé un segle de trajecte sobre raïls. L'autobús també ha estat un mitjà de transport clau pel districte. Amb la retirada progressiva del tramvia, va esdevenir una peça clau per comunicar Horta-Guinardó amb la resta de la ciutat. L'arribada del metro tampoc no el va desplaçar. L'autobús es va mantenir com un transport imprescindible, especialment per accedir a barris com el Carmel, construït als vessants costeruts dels turons. Després d'anys de creixement desordenat i autoconstrucció, especialment durant les onades migratòries de mitjans del segle XX, el Carmel va arribar als seus límits d'ocupació. Durant dècades va patir mancances greus, però gràcies a la lluita veïnal i al compromís comunitari, el Carmel ha sabut transformar-se i reivindicar la seva dignitat.
El barri de Montbau també va absorbir l'onada migratòria que va transformar el districte. Es va començar a urbanitzar el 1956 per donar resposta a la manca d'habitatge, amb blocs de pisos envoltats d'espais oberts pensats per allotjar de manera ràpida i funcional a centenars de famílies que arribaven d'arreu d'Espanya. Avui, Horta-Guinardó és el tercer districte més extens de Barcelona i un dels que concentra més espais verds per habitant. Hi viuen més de 170.000 persones, repartides entre 11 barris amb identitats molt marcades. Un districte on conviuen realitats diverses que expliquen la seva riquesa i complexitat. A Horta-Guinardó, passat i present dialoguen a cada cantonada i cada barri és el reflex d'una Barcelona plural i canviant. Moltes gràcies per acompanyar-me en aquest viatge i fins al proper capítol de Districtes.